convertir en un mag. Las aventuras del mag Polilla. Capítol 3. Atrapats a les cacs. Vale, jo moc a l'alfí. Doncs te'l menjo. Moc la dama. Te la menjo. Què? No! Iuhu, La meva dama, no! Iuhu. Conjuraré el conjur. Escacs farafeiro! On estic? On estic? Són un munt de gossos. Sóc un gos cavall, He conjurat el conjur de les cacs. Que vosaltres també sou un munt de mags Polilla. Quin agòbio. Uau! Tot em dóna toms, tot em dóna toms, tot em dóna toms. Que gos més tonto, no? Xxt, vale ja. T'ho diu una torre. Qui comenci la batalla? Sacrifiqueu-vos, peons. I honrava, per què nosaltres? Perquè jo sóc indispensable. Sóc la reina. Uahaha. Vinga, Et davant. menjo. Ni parlar-ne d'això, ni parlar-ne. Que vaiguis! Ui, quin caràcter! Te't menjo. Uahahaha. Quina era l'estratègia? Te't menjo. Qui tont.